una terminologia que jo ja aniré parlant. Jo s'obriria de 3 parts que es diu, n'hi ha en castellà i en català. Los juegos del hambre, i aquesta que l'edició en català es diu Els jocs de la fam, de l'escriptor Susan Collins, de l'editorial Funbox. Esta es la primera part. La segona part és amb flames. I la tercera part es diu L'ocell de la revolta. L'ocell de la revolta.